quarts i dos minuts d'11. Si té una oportunitat, l'aprofita al màxim. Si es troba amb dificultats, les afronta amb el cap ben alt. D'idees clares, de compromís ferm, Montserrat Carulla ha dedicat tota la vida a ser actriu. No li han regalat res, ja ho veuran, però gairebé ho guanya tot. Com a mínim, això segur l'admiració dels companys, l'estima del públic i ara... Els seus... Dic l'edat o no? Sí, els seus 83 anys. Diu, que no ens ho creiem, que s'acomiada dels escenaris fent de iaia al Teatre Romea. Bon dia, benvinguda. Hola, bon dia a tots. Moltes gràcies. Diu, sí, sí que vaig dir que això seria un comiat, però d'entrada tinc feina com a poc fins a l'estiu. Sí, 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 compromisos que ja hi són, bolos que s'han de fer per Catalunya. És a dir, però sí, jo penso que sí, que ha arribat el moment. Que m'assereni i que em dediqui a viure la vida, la meva pròpia, i no la dels altres, que són els personatges que vaig fent. I jo he disfrutat molt fent teatre, ho he passat molt bé, he sigut molt feliç, però penso que tot té un final. I que el final ha de ser en un moment que no et facin fora empentes, com dic jo, perquè diguin, ai, pobre, el que ha sigut i el que és. No, me'n vaig i vull deixar un bon record, saps? Però el record hi és, sempre, sí, sempre. Sí, sí, segurament. Aquest no s'esborra, havia vist a tota la platea i els pisos de dalt del Romea aplaudint Montserrat Carulla més enllà de veure iaia. O sigui, jo vaig veure aplaudiments de tota una carrera. O sigui, hem d'aplaudir aquesta senyora durant molt de temps per tot el que ha fet, per tot el que fa i el que farà, pel que veig, perquè això continuarà. Vull dir que la gent és molt agraïda en aquest cas a Montserrat Carulla. No sé si això es percep més enllà d'un escenari. Sí, es percep. Es percep al carrer, per exemple. Jo vaig pel carrer i de sobte una persona em ve, m'abraça i em diu, ai, escolti'm, la vaig veure amb tal cosa, o l'he vista amb tal altra, o em vaig sentir un discurset d'aquests nacionalistes que vostè fa. I sí, em sento molt estimada per la gent, jo, molt. O sigui que l'estima que tinc jo al meu poble me la retornen i, a més, molt. Ara està clar que fins al dia, crec que és fins al dia 19, no?, que es pot veure el Romea. Dia 19, sí. Després hi ha bolos per tot, semblarà el que feia abans el president Pujol, sí, no?, que anava per tot Catalunya. Sí. Ja sé que si algun dia algú li ofereix alguna cosa interessant o que li vingui molt de gust, potser dirà que sí. Una col·laboració. Una col·laboració, què vol sí, dir? Una vol cosa dir petita? Una cosa de col·laboració, no el pes de tota una obra, perquè, vull dir, un ha de ser conscient de que la vida té uns límits i la memòria té uns límits i no els vull... No els vull posar allò... A posar-me'ls massa a prova. No, perquè aprendre's un paper llarguíssim. Clar. Això li passa amb joves que en blanc. Sí, amb sí. Una persona gran, doncs, és evident que pot encara pot passar. Pot passar. Però no li passa gaire la Carulla. No, això. A mi no m'ha passat. De jove em va passar una vegada que vaig patir molt perquè va haver-hi una cosa que em va distreure i aleshores... Quan vaig tornar, que vaig veure la cara d'espant del company que li tenia de donar la rèplica i que no li donava, fèiem una gira amb tres obres diferents. Clar. I em vaig haver de mirar el vestit per veure quina obra era. O sigui, que es va perdre absolutament de no saber ni quina obra estava. Absolutament. Recordo aquella vegada amb terror. No m'ha passat. Però, esclar, em pot passar. Però ha vist com li passava a altra gent i ha hagut d'ajudar i treure allò... Molt sovint, sí. Molt sovint, sí. Això ho fan els nervis, en definitiva, o la distracció? La distracció, els nervis... A vegades, quan més et saps una cosa, més et pot marxar, no? Sí, sí, sí. Sobretot els nervis, la inseguretat de la gent. És que és molt arriscat. És que sortir en un escenari és molt arriscat, perquè quan fas... Jo aquest comentari el faig sempre, quan fas televisió o cinema, hi ha una paraula que es diu tallin. Clar. I aleshores es torna a començar, si t'has equivocat al teatre. No pots dir, mira, ara tallarem, dues escenes endarrere. Torno a donar el peu perquè l'altre agafi. No es pot fer això. O sigui que és, bé, el que dic jo, la plaça de toros amb el toro davant. Clar. Se sent més còmode? Sempre s'ha sentit més còmode en teatre? És el que m'agrada més. És que el sector és el que ens agrada, és el teatre. Després fem televisió i fem cinema i disfrutem. Però el teatre és màgic perquè, a més, tens el públic allà, hi ha com una comunicació amb el públic. És una màgia especial. Es nota sempre, en moltes de les obres que ha fet, hi ha coses que arriben i hi ha moments que dius, avui no hi ha ningú que estigui atent, sí, amb les dos, amb el sí. brugit, no sé amb què. Inclús amb el mateix silenci és un altre silenci. Sí. O sigui, quan és un públic que està molt entregat, que està molt ficat amb allò que està veient, el perceps. Tens la sensació de que els tens a tots a dintre del puny. I això et dona una sensació de poder? Dona una sensació no. de control?
No, senzillament de disfrutar-ho. De tranquil·litat, de tranquil·litat i de disfrutar-ho. De disfrutar-ho molt. Fent teatre es disfruta molt. Es pateix molt, també, per aquesta cosa de la immediatesa, de que pots tenir un error. És clar, i un error, quan tens 30 o 40 anys, és un error i no té importància. Però quan ja tens una edat, que dic jo, doncs aleshores dius, ai, potser és perquè sóc molt gran que em passa això. Afortunadament encara no m'ha passat, però abans de que em passi m'estimo més fer altres coses que faré a la vida, perquè continuaré fent televisió, cinema, que se me'n surt. Mentre es pugui dir talla, això sí. Sí, exactament. I a més tindré temps per fer coses meves, per llegir, per sentir música, per viatjar, per estar amb els meus, vull dir que... Per viatjar, per sentir música i per xatejar, això que fa la protagonista, sí, de la iaia, això que sí, fa la iaia, en aquesta, sí, iaia del Romer, també ho fa? O sigui, quan, entra... Sí, quan tinc temps, sí, ara no en tinc, però quan tinc temps, sí, me'ls miro. No col·laboro massa. No. No col·laboro massa, me'ls miro. Com es porta? Jo sé que ella, per exemple, recordo la reina de bellesa de l'Inein amb la seva filla Vicky Peña, però en aquesta iaia, que tot queda en família, i em sembla que els seus nets, no sé si tots, però no li diuen Montse, no? Em sembla. Em diuen Montse o Carulla. O Carulla, eh? Entren a casa dient Carulla. que et diguin iaia a l'escenari? Em fa gràcia, em fa gràcia. Bé, i si m'ho diuen també, de vegades també m'ho diuen iaia, eh? També em fa gràcia, a mi m'agrada molt. A mi m'agrada molt la família, i com que tinc una família que afortunadament tots són gent maca, i gent honesta, i gent solidària, i gent alegre, doncs em fa feliç. Mira, ara mateix, el dia de Cap d'Any vam dinar tots junts, i va ser, no, el dia de Nadal, vam dinar tots junts, i va ser fantàstic, perquè era una taula molt gran, i els mirava tots, i vaig fer, vam fer un discurset, i vaig dir, realment, penso que tot això ho he generat jo, amb l'ajuda d'en Felipe Peña, que ja no hi és, però que va col·laborar-hi molt. I tant, perquè si no tota aquella taula no hi seria. Aquella taula seria una altra. També es posa davant dels fogons amb un dinar com aquest? Abans sí, fins aquest any sí. Sí. Feia jo el dinar a casa. Però és clar, la família s'ha anat fent gran. Clar. Perquè aquells nens petits que dinaven en una taula a part ja són nois i amb nòvies. Van augmentant i ja érem 19 i és clar, a casa no m'hi cabien 19. I vam dinar fora. Molt bé. Això de fer iaia amb l'Aleix Peña, escrita, o sigui que tot queda a casa, era una cosa volguda de dir, farem una obra perquè faci veure que retira, per entendre'ns, perquè esperem que no encara, d'aquesta manera, o era una idea que ells tenien i s'aprofitarà aquest moment? No, és una idea que va tenir el meu fill, que la va començar a escriure, i em va trucar. I va dir, vols fer això? I si arriba a dir que no? Me la va enviar, en realitat me la va enviar, i em va dir, llegeix això. I la vaig llegir, i el vaig trucar, i vaig dir, suposo que l'has escrit pensant en mi, que si no et mato. És a dir, no hagués suportat que l'hagués fet una altra. Home, me vaig veure que era un bombonet, allò. És un bombonet. És un bombonet, sí, sí. És amb els papers, una mica cascarràbies, una mica persona que entendreix, que en el fons s'estima molt, no vull dir més coses, perquè la gent la vagi a veure, que en el fons s'estima moltíssim el seu net. Sí. És així una mica també, la Carulla? És així, és una mica sí. Una mica sí. Sí, una mica sí. Sí, si totes les iaies devem ser iguals, no? Allò que diuen, de vegades algunes iaies ho diu, que jo les mataria, que diu, ai, m'estimo més el net que el meu fill. I jo dic, no, doncs jo els meus fills me'ls estimo més que els meus nets. I els nets també, però els nets més que els fills, no. En ordre de prioritat va així, primer, no? Primer els fills i primer després els nets. I això que la Carulla no ha tingut les coses fàcils a la vida, que la gent pot pensar, que bé, quina sort, quantes coses que ha fet, però hi va haver una època que el telèfon fix en aquell moment no sonava. No sonava massa. No, va ser un any sencer. Un any sencer, que es no diu fàcil, eh? Fàcilment. Que això hi ha gent que li està passant, sí, d'aquest, sí, sector. Sí, home, per favor, molt, molt. A mi em preocupa molt avui dia els actors que només es dediquen a això i que ho passen malament, perquè hi ha molt poca feina. Pensa que abans hi havia molts teatres que feien, que es podia contractar molta gent, i ara això del teatre ha anat minvant, no sé per què, perquè a la gent li agrada, La gent si sí fa, que li agrada, però potser es va abusar, pagar potser el que s'ha de pagar per tot, clar, ja no li agrada tant a la gent. Ja no li agrada tant. Però bé, després surten i se'n van amb una cafeteria i es prenen un whisky que costa més que l'entrada. Això també s'ha de dir, Alguns, no tots, però alguns sí. Sembla que la cultura, doncs,
hauria de ser sempre gratuïta i la cultura no pot ser sempre gratuïta. Ens ho hem posat molt difícil. Ni que estigui una mica subvencionada, ja em sembla bé. Però de vegades les subvencions tampoc són justes i tenen subvencions aquells que potser fan una feina o una mica, diguem-ne, de pocs valors, i en canvi alguns que han lluitat i que estan fent una cosa amb molt d'esforç i que són una companyia de molta gent, de vegades en aquests no els hi arriba o els hi arriba molt poca cosa. És un honor, enguany, donar-li el gran premi Gaudí d'Honor a una dona que ha treballat pel nostre cinema i per la nostra societat, Montserrat Carulla. Gràcies a tots. Sóc una dona molt afortunada. Aquest Gaudí me'l donen els meus companys. Sóc Montserrat Carulla, actriu catalana i independentista. És un dels moments bonics que queden al cor o amb una capseta, amb un llacet per sempre més, que els companys et reconeguin, sí, la feina feta. Cor, queden al cor. I efectivament, perquè són els companys els que em van donar, van fer aquest honor. Va ser una de les nits més boniques de la meva vida. I va ser entranyable veure tota aquella platea plena de companys, perquè una cosa és que et donin uns premis més o menys oficials, que també s'agraeixen, però que els teus companys siguin els que et premiïn una tasca, és molt emocionant. Jo em vaig emocionar molt. I aquesta actriu catalana i independentista, com veu aquest panorama a divendres 3 de gener del 2014? Difícil, difícil, però amb optimisme. Sí? Sí, ens en sortirem. És la voluntat d'un poble. I podem tardar una mica més, una mica menys, però la voluntat del poble acaba triomfant. Encara que hi hagin murs per entremig, que segons qui el no saltarem, deixi fer... El saltarem. I la prova és que ja no som només els que hem nascut aquí, els que estem defensant un país lliure. Els fills i els nets d'aquells que van venir als 60, que ens els va enviar Franco per veure si així acabava amb la llengua, aquests... Molts ja són tan independentistes com jo, o més. Perquè me'ls trobo, em venen a saludar. I em diuen, el meu pare era de Jaén, o era de Múrcia, o era de Valladolid, però jo ja he nascut aquí, o el meu avi ho era, i són independentistes, perquè és que la independència no va contra la resta d'Espanya. Al contrari, jo penso que la nostra independència, que a més l'hem de tenir perquè si no acabarem enfonsats. Perquè Espanya s'enfonsa, eh? Si no es fa alguna cosa positiva, Espanya s'enfonsa. I si nosaltres surem, els podrem ajudar a surar amb ells. I això ho han de tenir presents. Catalunya és un país que pel que sigui, no perquè nosaltres els catalans siguem millors, perquè la gent que va venir ha treballat i ha col·laborat molt en engrandir Catalunya. Molt. Però, pel que sigui, anem treballant, anem visquent i anem surant. Si ens enfonsem nosaltres, s'enfonsa tot Espanya. Per tant, que ens deixin ser lliures, que ens deixin lluitar i nosaltres col·laborarem a que ells no s'enfonsin. Perquè jo, contra els poders i els governants, tinc molt a dir en contra. Però contra els pobles sempre dic que no, perquè la gent és bona a tot arreu. Generalment és bona a tot arreu. Per tant, en aquella gent que ho passa malament, se'ls ha d'ajudar. I els ajudarem, si cal. Som un país tolerant i solidari. Però no estem disposats a perdre la nostra identitat. Hi ha molta feina a fer. I l'hem de fer tots junts. Aquest carro el tirarem endavant si empenyem tots. És la Carulla en aquest vídeo de l'Assemblea de Catalunya on va animar el país a fer-ho entre tots, la mateixa força que diu ara, perquè no és només una esperança i una fe, sinó que la veig com molt realista del que passarà. Sí. Hi haurà consulta el 9 de novembre, creu? Jo suposo que sí. Li agraden les preguntes? La pregunta doble, perdó? Home, m'hagués agradat més una. Una sola. Una sola. Per alguna cosa ho deuen haver decidit, jo els respecto. Sí, jo crec que la consulta, si ens la deixen fer, que ens la deixaran fer, que lluitarem i la farem, perquè a més tenim a favor l'opinió
pràcticament de tots els països demòcrates, perquè és molt demòcrata preguntar, senyors, volem ser això, podem o no podem? I que ens contestin, perquè no és que pot haver... No ha parlat amb Rajoy, i vostè no l'ha trucat. No, no l'he trucat, no. Oi, que a més em fa una mica de mandra, eh? No, ho dic perquè aquesta argumentació igual l'entendria. Sí, no ho sé. Venint d'algú que trepitja escenari, vols dir, és que em sembla molt bé, que ja sap què demanem, eh? Sí. I ho sap molt bé. I quan diu que no, sap molt bé per què diu que no. Perquè Cameron ha dit que votin els escocesos i els demana que votin que no. Naturalment, o sigui que és lògic que a més els digui, perquè també... A Anglaterra li interessa tenir els escocesos, tots amb sí, ells. Sí, perquè parlen de nacions diferents a dintre. Exacte. Bueno, doncs que aquí que deixin opinar. Potser es trobarà amb la sorpresa que la gent dirà que no en vol ser. I si sortís que no? Home, ja tindria un disgust espantós. Però, però no, jo crec, acceptar. Jo crec que sortiria que sí, per això ho prohibeixen. És que si pensessin que sortiria que no, que havia de sortir que no, ho ja fer. Ho deixaríem fer, oi? Hi ha un 80% de gent que demana fer la consulta. D'aquest 80% n'hi haurà alguns que diran que no. Però el que viu aquí i el que treballa aquí i el que sap les possibilitats que ha tingut i el que sap com vivien els seus pares o els seus avis i com viuen ara, perquè n'hi ha alguns que t'ho expliquen, anem a Andalusia o anem a Extremadura i trobem aquella gent amb unes condicions que nosaltres ja no tenim. Perquè doncs, tenim feina, i això que ara estem passant uns moments molt difícils, molt difícils. Que jo potser és que sóc molt optimista, però que penso que si fóssim independents podríem resoldre millor. Home, que amb 83 anys i estant als escenaris sigui optimista i vulgui veure aquest país de cara al futur, doncs és per treure el barret. Bé, no ho sé. Sí, sóc optimista i a més crec que la força del poble ho ha de poder. I el poble anem tots junts. Els que van venir els 60 i nosaltres. Anem tots junts defensant una cosa que és justa, que és la llibertat, senyors. La llibertat. Montserrat Carulla, és un plaer conversar amb vostè. Gràcies per ser amb nosaltres. El Romea la va veure néixer artísticament fa 50 anys. Em sembla que eren uns pastorets, sí, no? Sí, sí, sí. Van ser uns pastorets. Sí, i ara amb aquesta iaia, que continuarà de bolo, que la demanaran a tot arreu perquè la gent vol veure la Carulla, que vagi molt bé i que qualsevol dia que trobi un bombonet en un país lliure o no, la puguem tornar a veure, si ella ho vol i ho desitja. Home, m'emborratxaré i tot. Moltes gràcies, un plaer. Feliç any nou. A vosaltres, feliç any nou. Quan tot s'enlaira, tot se'n va.